Hola, què tal? Molt bona tarda. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, ubicat a la Rambla, acull avui la primera jornada de seguretat als museus i prevenció d'incendis a espais patrimonials. Us en parlem de seguida d'aquesta trobada, però abans altres notícies resumides al sumari. L'alcalde ha visitat la Fundació Maria Auxiliadora, que treballa per a la integració. Els projectes El Viver i Pam a Pam proporcionen atenció als immigrants a través de l'aprenentatge de la llengua i dels hàbits laborals. La campanya Oh My God vol reduir l'impacte mediambiental dels gots d'un sol ús a la UAB. Un grup de voluntaris han posat en marxa aquesta iniciativa per aconseguir que tothom es porti el seu vas. Després de la derrota davant el Rubí, els jugadors del Terrassa desmenteixen que el club tingui poc interès en disputar la promoció d'ascens o que el seu baix rendiment sigui per no cobrar les mensualitats. Establir la prioritat per salvar del foc les obres d'art i els béns patrimonials a través d'unes fitxes que indicaran de forma precisa com actuar amb aquestes peces en funció del seu valor. És una de les noves eines que s'han proposat avui per millorar la protecció dels objectes dipositats als equipaments culturals dins la jornada que acull aquest dimarts al NACTEC. Conservar el patrimoni cultural és obligació de tota societat. Entre el conjunt de riscos que poden afectar la seva integritat figuren els incendis. És per això que l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya impulsen la primera jornada de seguretat als museus i prevenció d'incendis a espais patrimonials. Està dirigida a tècnics i responsables de museus, arxius, biblioteques, monuments i ajuntaments amb espais al seu càrrec. Més d'un centenar de persones hi assisteixen. A banda dels plans d'evacuació reglamentaris per garantir la seguretat de les persones i salvar de les flames dels edificis, la jornada centra el seu focus d'atenció sobre la protecció de les obres i objectes d'art dipositats a museus i equipaments culturals de tota mena. Entre les noves eines per salvaguardar aquestes peces d'interès artístic, es proposa l'elaboració de fitxes operatives sobre elements de risc per establir un ordre de prioritat dels béns a protegir en funció del seu valor. Aquestes fitxes identifiquen l'obra d'art, dimensions, pes aproximat, material i donen indicacions precises de com actuar en cas d'emergència, la ruta més adequada per la seva evacuació i el lloc previst per al seu dipòsit final. Ens plantegem, doncs, un objectiu ambiciós però necessari, com ho és el d'establir una sistematització i una normalització en la protecció i manipulació dels objectes i béns patrimonials en cas d'emergència. I això ho començarem a fer ben aviat. Les fitxes normalitzades de protecció i manipulació de les obres han de servir per indicar als bombers les operacions a realitzar per protegir i salvaguardar les obres i béns patrimonials seguint l'ordre de prioritat establert. Aquestes fitxes les ompliran els gestors de les obres i béns a protegir i es compartiran amb el personal de bombers. D'aquesta manera, diuen els experts, en cas de sinistre s'actuarà de forma correcta i planificada. La Fundació Maria Auxiliadora treballa per la integració dels immigrants a través de diferents programes, com El Viver i Pam a Pam. Aquest dilluns, l'alcalde Jordi Ballart els ha posat com a exemple de corresponsabilitat entre entitats i administració en una visita que ha fet a l'Escola de la Maurina. Els projectes El Viver i Pam a Pam de la Fundació Maria Auxiliadora són dues iniciatives solidàries que treballen per a l'atenció integral dels immigrants a través de l'aprenentatge de la llengua i dels hàbits laborals. L'alcalde de Terrassa, en una visita aquest dilluns a la tarda a l'Escola de la Maurina, ha posat a la Fundació Catòlica com a exemple de corresponsabilitat que dona resposta a les persones de la ciutat que més ho necessiten. És un exemple de corresponsabilitat, no de suma, d'esforços entre l'Ajuntament, entre les entitats, doncs en aquests moments per donar respostes i per donar atenció social a les persones que més ho necessiten. Són projectes d'inserció laboral, cultural, social, i que a més doncs, el que han de fer és sobretot doncs, ajudar a millorar la convivència i a fomentar la integració d'aquestes persones. Tots els torns, els diversos programes, hi ha com un volum d'unes 300 persones, més o menys, sí, sí. Jo, hi ha força demanda i que tinc llista d'espera, que a vegades no podem, per locals, per voluntaris, a vegades no podem donar l'abast a totes les demandes que tenim, però ja ens agradaria. L'alcalde visita periòdicament diferents barris de la ciutat per tal de conèixer de primera mà les principals problemàtiques de cada zona. El projecte El Viver proporciona una atenció més integral a la persona, mentre que amb el Pam a Pam es promou l'alfabetització, la conversa i la confecció. També es facilita l'aprenentatge de la teòrica per al carnet de conduir.
La Llar de l'Ancianitat ha incorporat un nou servei. Les instal·lacions de l'Avinguda Abat Marcet compten amb uns apartaments tutelats, uns habitatges que passen a ampliar l'oferta que ofereix la residència de gent gran. La Llar de l'Ancianitat amplia el seu servei per la gent gran amb la incorporació de 3 apartaments tutelats a les seves instal·lacions de l'Avinguda Abat Marcet. Aquests habitatges estan dotats de la cobertura de serveis de la residència, permeten als usuaris viure de manera autònoma, independent i gaudir alhora de l'assistència necessària. Els apartaments s'han habilitat en els immobles existents a l'entrada de la llar, uns espais que en un primer moment estaven destinats a àrees de treball i de residència familiar del conserge de la llar. Posteriorment van tenir altres usos vinculats amb les activitats de la residència. La rehabilitació feta un cop van quedar alliberats ha permès crear 3 apartaments. 2 són individuals, tipus loft, i tenen una superfície de 30 metres quadrats. Compten amb menjador, sala d'estar, cuina, dormitori i bany. L'altre apartament és doble, té 60 metres quadrats i té 2 habitacions. Els espais han estat concebuts per a persones autònomes, tot i que incorporen automatismes i adaptacions per facilitar la mobilitat i la vida diària de les persones grans, així com sistema d'alarma i de teleassistència. Les obres de rehabilitació dels locals i la construcció dels habitatges han suposat una inversió que supera els 100.000 euros. Contribuir a crear una economia circular per la qual es consumeixi al Vallès biomassa procedent dels boscos de la comarca. Aquest és l'objectiu del projecte que ha engegat el Consell Comarcal del Vallès Occidental. El Consell Comarcal del Vallès Occidental té en marxa un projecte de prevenció d'incendis als boscos, d'aprofitament sostenible dels recursos forestals i de promoció de la biomassa forestal com a combustible. La iniciativa en qüestió compta amb la participació de la Generalitat i de la Diputació de Barcelona, als que s'han d'afegir diverses entitats. En total es preveu una inversió de més de 3 milions d'euros fins al 2007. L'objectiu és contribuir a crear una economia circular per la qual es consumeixi al Vallès biomassa procedent dels boscos de la comarca. Això cal afegir que és una iniciativa que a més permetrà la creació de llocs de treball, tant en la gestió de boscos com en els circuits de compra-venda de biomassa. La creació de llocs de treball, especialment doncs, per totes aquelles persones amb més dificultats d'inserció, el recuperar tota la neteja dels boscos per tal de fer el que diem la prevenció d'incendis, que és un tema que preocupa molt a tots els municipis, als alcaldes i alcaldesses, perquè bueno, tenim una massa forestal molt important i requereix d'això, de tenir-la neta. I després l'altra és recuperar tota aquesta massa per tal de poder fer energia renovable a través de la biomassa. La nova ocupació ha d'afavorir el teixit productiu local, les persones desocupades i donar oportunitats de treball en especial als col·lectius més desfavorits, en col·laboració amb les entitats del tercer sector. Marxem ara fins a Rubí, on el seu ajuntament engega un conjunt de mesures per lluitar contra la crisi. El consistori triplica el pressupost destinat a ocupació, cohesió social i participació i critica durament a l'Estat per la llei de règim local i les retallades de la Generalitat. Rubí triplica el pressupost de l'any passat per lluitar contra la crisi econòmica i destina 3,6 milions d'euros a un paquet de mesures extraordinàries per a la recuperació de l'economia. El pla reparteix gairebé 2 milions d'euros amb ajuts a les empreses i suport a l'ocupació i més d'un milió i mig per a la cohesió social a les famílies més afectades i el manteniment i la qualitat de l'espai públic. I el pla anticrisis del 2014, de 3.900.000 euros, és ajudar una altra vegada a la ciutadania a sortir de la crisi. I com ho fem? Fomentant sobretot l'ocupació, fomentant la cohesió social i també el manteniment de carrers. Això ho podem fer perquè el nostre ajuntament té unes bones finances municipals, que no tots els ajuntaments ho poden dir. I això ha estat la feina de molts anys de la plantilla municipal, de l'esforç també de la ciutadania i de treballar també amb prioritats clares. Amb 373 aturats menys, Rubí és l'única ciutat que ha reduït l'atur en un any, malgrat tenir encara 7.800 persones que busquen feina. García ha anunciat una rebaixa del 4% en l'impost de béns immobles, que, sumat al 6% de l'any passat, recupera l'augment del 10% imposat per l'Estat el 2012.
Algunes de les mesures més innovadores del pla anticrisi són uns plans d'ocupació més flexibles i ajustats al perfil dels aturats. L'aposta per a la indústria i per facilitar la contractació i el suport a la participació ciutadana, potenciant els plans de barris i una relació més directa amb les empreses del tercer sector. L'alcaldessa ha criticat la llei de règim local impulsada per Madrid, que retalla competències als ajuntaments, i també les retallades de la Generalitat, que intenta compensar amb aquest pla. Els treballadors de la justícia es mostren contraris a la futura llei de serveis professionals que vol aprovar el PP. Segons un sondeig, el 53% dels enquestats són contraris a la supressió de la incompatibilitat entre l'exercici de la professió de procurador i la d'advocat. Des del Col·legi de Procuradors de Terrassa s'adverteix que si un advocat ha de fer les dues funcions, el procés s'encarirà i serà més lent. El 70% dels jutges, magistrats, secretaris i funcionaris judicials consideren que la llei de col·legis i serveis professionals serà perjudicial pel bon funcionament de la justícia. Així ho posa de manifest una enquesta encarregada pel Consell General de Procuradors d'Espanya i elaborada a finals del 2013 per Sigma 2. La degana del Col·legi de Procuradors de Terrassa, Pilar Mampel, diu que es va fer per saber l'opinió dels professionals sobre la supressió de la incompatibilitat entre la figura de procurador i la d'advocat, un dels aspectes més criticats de la futura norma. Més de la meitat dels professionals de la justícia enquestats, el 53,1%, hi estan en contra. Creuen que les dues funcions són complementàries, però que una persona no pot fer les dues coses a la vegada perquè s'encareix el procediment i es dilaten el temps. Tots dos són uns grans professionals qualificats, i un per portar la defensa i dir la direcció de l'assumpte i l'altre per donar l'impuls processal i executar les sentències, o sigui, executar totes les resolucions judicials. Segons aquesta enquesta, el 71,1% dels professionals assenyalen que la figura del procurador contribueix a agilitar els processos i un 82,1% valora positivament la seva feina. El Consell General del Poder Judicial i els procuradors han presentat al·legacions a l'avantprojecte de llei que a finals de febrer podria arribar al Consell de Ministres i iniciar el seu tràmit parlamentari. Un grup d'estudiants de la Universitat Autònoma de Barcelona ha impulsat la campanya Oh My God. L'objectiu és reduir el consum de gots d'un sol ús al campus de Bellaterra. I és que cada any a la universitat es fan servir 1 milió d'aquests productes. A la Universitat Autònoma de Bellaterra cada any es fan servir prop d'1 milió de gots d'un sol ús a les màquines de cafè, que suposen més de 2.500 quilos de plàstic propilè i un volum de residus equivalent a 3 piscines olímpiques. Un grup d'estudiants voluntaris han creat la campanya Oh My God per aconseguir que tothom es porti el seu got tal com és costum als països nòrdics d'Europa. Les 45 màquines de cafè repartides pel campus tenen l'opció de servir la beguda sense got, amb un estalvi econòmic pel consumidor de 5 cèntims. L'objectiu és que totes les persones es portin el seu got i el reutilitzin cada vegada. El primer que volem aconseguir és que tothom sàpiga que les màquines consumeixen i gasten aquest nivell de residus a l'any, i que el grup d'universitaris de l'Autònoma i també de treballadors i treballadores puguin fer-ne un ús una mica més conscient. El grup de voluntaris de Medi Ambient de la Fundació Autònoma Solidària que promou aquesta iniciativa està format per 15 estudiants i compten amb el suport de l'Oficina de Medi Ambient de la Universitat. La primera fase, en marxa des del novembre, és de sensibilització sobre l'impacte mediambiental que això suposa. S'ha col·locat informació a totes les màquines de cafè i s'ha creat una pàgina específica de Facebook. En una segona fase de la campanya s'està estudiant la possibilitat de repartir gots reutilitzables i plegables entre els membres de la comunitat UAB. L'Autònoma va ser la primera institució que va utilitzar el got reutilitzable a la Festa Major de l'any 1998. Sensibilitzar el públic de les biblioteques i difondre els valors de l'educació per la pau, la solidaritat i el respecte als drets humans. Amb aquestes finalitats s'iniciava aquest dilluns el Mes de la Pau, amb la conferència Per què i com construir la pau actualment, la tasca de les ciutats i la ciutadania. La Biblioteca del Districte 6 ha estat l'escenari de la xerrada a càrrec de Rafael Grasa, president de l'Institut Català Internacional per la Pau.
La pau és un valor essencialment secundari, ja que la pau no és quelcom estàtic. Així ha definit Crasa aquest concepte tan subjectiu, el que la Regidoria de Solidaritat i Cooperació, amb la col·laboració de la Biblioteca Central i la xarxa de biblioteques, hi dedicarà al llarg de tot el mes un assortit d'activitats, tallers i exposicions a diferents biblioteques de la ciutat. Segurament solapats, creixentment solapats. De fet, es lluita per aconseguir un dret humà a la pau, és una idea general, però ens hi anem acostant. Aquest dilluns, l'Ateneu Terrassenc ha celebrat la conferència Catalunya en una cruïlla a càrrec de Joaquim Nadal, historiador, exalcalde de Girona i exconseller de la Generalitat de Catalunya. A la xerrada, organitzada per la Plataforma per a la Renovació Democràtica, Nadal ha parlat de la importància del dret a decidir i ha explicat per què cal decidir coses com la independència. Llançant al públic una pregunta tan genèrica com per què som aquí, l'exconseller ha intentat donar resposta a grans interrogants sobre el catalanisme polític dels darrers anys, desmentint l'existència d'una orientació dretana burgesa, ja que, segons historiador, venim d'una tradició plural del catalanisme polític. Nadal no ha volgut acabar la conferència sense recordar el commemorament que aquests dies els catalans celebren dels últims dies de la Guerra Civil a Catalunya. Però en qualsevol cas, tu ho deies, Jordi, com és que s'ha anat a parar? Això, a l'hora de la veritat, durant aquests 100 anys... Obrim els esports amb els jugadors del Terrassa Futbol Club, que han fet pinya i lluitaran per jugar al play-off. Els capitans de la plantilla han sortit en roda de premsa aquest dilluns per acabar amb els rumors que diuen que l'equip no té cap interès en disputar l'ascens i que el baix rendiment es deu als impagaments del club. La derrota de diumenge davant del Rubí ha derivat en unes seqüeles inimaginables dins les files del Terrassa Futbol Club una vegada es va acabar el partit. Tot comença quan el president del club, Jesús Fernández, baixa del vestuari com cada setmana, però aquest cop per recriminar la plantilla la imatge oferta en el terreny de joc en el partit més important de la temporada i que ha allunyat els de Miqui Carrillo de les places de play-off descens. Arran d'això, a l'entorn social del club s'ha originat tota una sèrie d'especulacions, com per exemple el poc interès de l'equip en disputar la promoció d'ascens o el baix rendiment de la plantilla en no cobrar les mensualitats corresponents. La reacció dels jugadors del Terrassa no s'ha fet esperar i aquest dilluns a la nit, abans de l'entrenament, els capitans de l'equip han sortit en roda de premsa per desmentir-ho. Si no se gana es porque no se ha jugado bien. Si no se gana es porque no se ha hecho bien y si no se gana es porque no se cobre. Yo he recibido varios comentarios de compañeros, amigos, a partir de la derrota de ayer, que si nos habíamos dejado perder, que si no ganamos, que si eran problemas de que no nos pagaban, de que si habíamos bajado el nivel por lo mismo. Yo llevo 4 temporadas aquí en el club, he cobrado y me han pagado al día, me han pagado sobre todo antes del día que tenía que cobrar. Tot i això, els jugadors del Terrassa reconeixen el mal partit del diumenge i diuen que lluitaran fins al final per aconseguir l'objectiu que s'havien proposat a principi de temporada. L'equipo está a tope para seguir estos 14 partidos que faltan, tirar esto para adelante, ¿no? Porque realmente la función de todo es acabar entre los 4 primeros para poder disputar playoffs, que en eso hemos venido todos los jugadores. Dolguts en l'orgull de diumenge, al camp del Vilassar de Mar, els jugadors del Terrassa buscaran capgirar aquesta situació. 29 de setembre és la data de l'última victòria del Sant Cristòfol en Lliga. Doncs bé, diumenge els parroquials van trencar aquesta dinàmica tan negativa, derrotant per 1-0 l'Avià. La salvació continua molt lluny, però obre una mica les esperances de l'equip de Can Anglada. Pràcticament una volta sencera ha tardat el Sant Cristòfol en tornar a guanyar un partit. No ho feia des del 29 de setembre, quan es va imposar el Llefià al seu proper rival. Aquest diumenge els parroquials han sumat la seva tercera victòria, en superar per la mínima l'Avià. Els agarencs continuen últims, però la salvació està ara a 11 punts. Els visitants han creat molt perill a pilota aturada durant els primers 10 minuts, però els ha faltat encert de cara a porteria. En canvi, el Sant Cristòfol ha aprofitat la seva primera arribada. Néstor aprofita un refús en curt del porter Coll, a xut de Manolo, per fer l'únic gol del partit als 11 minuts. L'Avià ha continuat buscant la porteria local, però s'ha trobat amb bones respostes de Dani del Río. També els de Toni Arjona i David Hinojo han pogut ampliar les diferències al contracop, però Manolo ha enviat al pal una bona assistència de Néstor en el tram final de la primera meitat. A la represa, l'Avià s'ha volcat a l'atac, però del Río ha evitat l'empat amb les seves intervencions.
Una vegada s'han tret la pressió de sobre, els terrassencs han buscat el gol de la tranquil·litat. L'entrada de Marquinhos, que portava molts mesos lesionat, ha donat més pólvora en atac als parroquials. De fet, el mateix jugador, de falta, ha estat a punt de fer el 2-0. Estoy muy contento porque la victoria hacía falta por un tema mental de autoestima para los chicos, ilusión que la tienen, pero la victoria hacía falta. Yo creo que hemos mejorado un poquito defensivamente, siendo un poquito contundentes y prácticos atrás, que es lo que hay que hacer, porque en esta categoría yo creo que los goles se marcan por los errores del contrario, no por los aciertos del contrario. Entonces, bueno, teniendo portería cero, siempre iremos bien. El Sant Cristóbal visitarà el proper diumenge un altre rival directe, la Unificació Llefià. I a la tercera divisió nacional de futbol sala, el Bonaire Limava ha iniciat la segona volta amb una derrota a Parets per 4-1. Els d'Oriol Puigdomènec no van tenir opcions a la pista del segon classificat, que té objectius ben diferents. Amb aquesta derrota, els agarencs són penúltims a la taula a 8 punts de la salvació. El futbol sala Bonaire Limava ha iniciat la segona volta en derrota. Els agarencs han perdut aquest dissabte a la pista del segon classificat, el Parets, per 4-1 i continuen ocupant llocs de descens a la tercera divisió nacional. El conjunt d'Oriol Puigdomènec és penúltim i té la salvació a 8 punts. L'encert de cara a porteria dels locals s'ha reflexat ràpidament en el marcador. Als 7 minuts, Carlos, a la sortida d'un córner, ha fet l'1-0. El Bonaire ha tingut opcions d'empatar el contracop, però no ho ha aprofitat. A 10 segons pel final del primer temps, Sergio ha fet el segon per al Parets en recollir un refús en curt del porter Miquel. Als 2 minuts de la represa, una gran combinació dels locals ha acabat amb el 3-0, obra de Raül. Amb aquest resultat, els terrassencs s'han bolcat a l'atac i després de molts intents, Iosu ha retallat distàncies. El Parets, però, no ha donat opció a una possible remuntada visitant i Carlos ha fet el definitiu 4-1. La segona part hem estat bé, però la primera crec que Parets ha sigut molt superior. Ells han arribat, les han ficat, nosaltres hem arribat, no les han ficat, d'aquí el resultat. Just vencedor Parets. Dissabte, el Bonaire rep el líder, el Ripollet. El nou Centre de les Arts de Terrassa ha presentat la seva programació, un seguit de cursos i tallers que s'allargaran fins al mes de juny. Una àmplia oferta cultural que va del cant al teatre, passant pel claqué. La nou Fontanals del Vapor Gran acull des d'aquest curs l'Escola de Música SEM, el Centre Tomatís de Terrassa i l'Associació Amics de la Música. Aquestes tres entitats han format el nou Centre de les Arts, que neix amb la voluntat d'oferir activitats i tallers de música, dansa i salut. Aquest dilluns ha presentat la programació, que s'allarga fins al mes de juny. D'una banda, hi ha tallers de cant, guitarra, teatre i fins i tot claqué per a totes les edats i nivells. Destaca el projecte Músics Menuts per a nens d'entre 6 mesos i 3 anys. La música, els jocs, les cançons, a nosaltres ens sembla que combinen molt bé tots aquests dos aspectes importants en el desenvolupament dels nens, que són el llenguatge i el moviment. El llenguatge té un ritme, té una cadència sonora, i el moviment té un joc natural que els nens ja tenen. Què farem nosaltres? Estimular-los perquè tot això vagi creixent. El Centre d'Arts de Terrassa també vol ocupar un buit que diuen hi ha a la ciutat en l'oferta de masterclass amb músics de primer nivell. Ja hi ha programades classes de trompeta a càrrec de Reinald Colom, de piano amb Àlex Alguacil i de música antiga per Nuno Méndez. Per últim, també el centre està tancant una programació d'espectacles i concerts familiars per al proper curs, amb un objectiu pedagògic i lúdic. En els moments actuals pensem que és molt important que tots treballem a favor de la cultura. I aquest Centre de les Arts ve a fer això. I per tant, valoraria aquest esperit, diguéssim, d'unió i de sinergies que el Centre de les Arts vol representar a la ciutat de Terrassa. La inscripció a les activitats i tallers s'ha de formular a la web del Centre de les Arts. I tots es fan aquí. El cicle Concerts per a petits i grans, organitzat per l'Ajuntament de Terrassa, ha arrencat enguany amb l'espectacle Banda Sonora, dissenyat pel terrassenc Joan Martínez Colàs. Aquest espectacle està pensat perquè els nens, acompanyats de les seves famílies, descobreixin el paper que juga la música dins el món audiovisual. L'Auditori Municipal ha acollit aquest diumenge l'espectacle interpretat per la companyia Opera Collage, que ha comptat amb el mateix Martínez Colàs com a locutor i pianista i Laia Camps a la flauta i al cant. Banda Sonora ha ensenyat als presents els efectes que vesteixen les imatges que apareixen a la pantalla i ha fet un recorregut per les melodies més conegudes de tots els temps, com ara La Bella i la Bèstia, Titanic o Mary Poppins. I
La sala Smooth de Terrassa, l'Escola de Música de Terrassa, ubicada al carrer Ramon y Cajal, ha acollit el concert d'un tal Pere. L'artista va presentar aquest dissabte en directe el seu darrer treball, Un nou somriure. El bateria Josep Rovira i la violinista i cantant Cristina Vallribera van acompanyar el cantautor amb qui col·laboraven per primera vegada. En el concert, Pere Tresserra va presentar les cançons del seu nou disc, les quals defineixen el seu present ple de canvis, decisions, somnis i somriures. El preu del concert va ser per taquilla inversa, és a dir, cadascú aportava el que considerava dient després del concert. El 50% de la recaptació s'ha destinat a l'Associació del Vallès Amics de la Neurologia. Doncs amb la música d'un tal Pere hem arribat al final de l'informatiu tarda. Gràcies per acompanyar-nos un dia més i ja sabeu que podeu continuar informats a través del portal d'internet terrassadigital.cat i els butlletins de la ràdio municipal, així com a través del Facebook i Twitter. Fins demà, que acabeu de passar una feliç tarda.